El català està travessant una situació crítica, però malauradament els catalans també en som en bona part responsable. Amb massa freqüència, segurament per mals hàbits apresos i assimilats, canviem la llengua quan el nostre interlocutor ens entén perfectament parlant en català. Us animo a fer, com jo faig, mantenir el català sempre que el vostre interlocutor entengui la llengua. No només ajudeu a salvar el català, sinó també li feu un favor per millorar la seva integració al nostre país. Amb freqüència constatareu que si ho feu sense imposicions i amb simpatia, l'interlocutor, aquell que ha estat seguint en castellà, finalment, com que és una persona que viu aquí i entén el català, acaba atrevint-se ni que sigui a dir un bon dia o moltes gràcies. I amb això hi hem millorat una miqueta. Mantenim el català.